Desposseït, menjaré la calç del poble incenescent. Metzines en la boca em lleven tot coratge. Grans ales pels meus dits s'enduen tot l'amor de que em sabia atès, de que em sabia llort. No valen els calfrets que formen bon bagatge. Desposseït, menjaré la calç del poble incenescent. Quan ja no escriu cap història i nocturnament hereta les despulles del fang. La tardor del 35, és a dir, quan tenia 17 anys, Pedro lo deixa a Tàrrega i s'instal·la a Barcelona, on es matricula a l'Institut Palmes. En aquella època és quan comença a escriure els seus primers versos, i sobre les seves vivències de llavors, l'autor, durant les converses que un dia, aleshores encara Ramon, mantindrà amb Jordi Coca, i que són recollides en un llibre titulat Amb un interrogant. Però ara em passejo a poc a poc